Jo us he plantejat, ara veurem dues presentacions. La primera és un resum. He intentat resumir amb una frase els punts on dintre del document final del sínode apareix la comunicació i la transparència. I després he intentat desenvolupar-los al meu estil. Això cadascú, quan li demanen un servei, doncs ja sabeu que a vegades fica de la seva banda i sortirà millor o pitjor. I finalment, com hem fet, a les últimes sessions no m'he pogut fer present per compromisos, però com vam fer ja des del primer que jo hi vaig estar, dues preguntes perquè després ho pugueu treballar en grups, que és on veritablement surten les coses. Veureu també que sense voler queden 3 xerrades més, d'acord? La següent, que és la d'en Xavier Morlans, que això suposo que després ja ho anunciarem, de renovació pastoral i primer anunci, i després la que faria el senyor bisbe d'estructures sinodals, consells i assemblees, i la darrera d'experiències. Sense voler, més les altres que hem fet, de discerniment, etc., sense voler es van tocant i s'entremesclen, i a tot el document, si heu tingut l'oportunitat de llegir-lo sencer, se van entremesclant, van sortint termes, etc. Llavors jo us he preparat això, d'acord? Primer de tot, i com a primera nota, estem treballant des del punt 95 al punt 108. Això ho dic perquè si després a posteriori els voleu repassar, doncs sempre el repassar no fa puces. D'acord? I us llegiré una mica. La transparència i la rendició de comptes són essencials per a una església sinodal creïble i orientada al bé comú. Ara això no ho treballarem. Això simplement he intentat resumir-ho en una frase, perquè a vegades els impactes també, ara que tothom parla de l'impacte, és important per dir, me queden 4 idees però m'han quedat aquestes ben clares. Llavors vaig pensar que una forma pedagògica era reduir-ho en una frase, cada un dels paràgrafs, per poder-ho fer. La segona, punt 96, les estructures de participació han de funcionar realment i afavorir la corresponsabilitat i el discerniment comunitari. La 97, l'autoritat eclesial s'ha d'exercir com a servei, amb escolta, humilitat, evitant qualsevol forma de clericalisme. Ja avanço de que això normalment sol ser un tema que grinyola, que costa, però bueno. Punt 98. Els processos pastorals requereixen una avaluació contínua per mantenir viva la missió i afavorir la conversió. Atenció amb aquesta paraula, jo subratllaria aquí, avaluació contínua. Al punt 99, la formació integral és imprescindible perquè tots els batejats puguin viure plenament la sinodalitat. Atenció, i estem parlant de transparència i comunicació, però fixeu-vos que són termes que han anat sortint, no aquí, no sol en aquest seminari, el seminari de primer anunci, a les assemblees diocesanes, la formació cada vegada va sortint més i l'hauríem de tenir present, i vosaltres sou un exemple de dir què és la sinodalitat, aquí estem. El punt 100, totes les estructures eclesials han d'estar orientades a la missió evangelitzadora i no a la autorreferencialitat. En una de les xerrades, no sé, potser va ser la que va fer el Carles, no? Que és aquella frase de ¿qué hay de lo mío? ¿De lo mío cuán? ¿De lo mío cuán? ¿Qué hay de mi libro? ¿No? Que diu el Paco Umbral, no? Pues és una mica el mateix, a vegades ens autorreferenciem i llavors aquella missió la perdem de vista. El 101, la cultura de la protecció i la prevenció d'abusos és condició necessària per garantir espais segurs i confiança. El 102, la cooperació entre esglésies locals reforça la comunió en la diversitat i enriqueix la missió comuna. No estem sols, però tampoc no ens ho podem fer tot.
cadascú de nosaltres fer-nos-ho tot és difícil i cada vegada costarà més en aquest sentit. El diàleg ecumènic i interreligiós forma part essencial d'una església oberta i compromesa amb pau, amb la pau en aquest cas, amb pau, ho he dit així expressament, amb pau interna i per a la pau, El punt 104, la inculturació permet anunciar l'Evangeli de manera significativa en cada context cultural. És important les paraules. Aquí sortiran moltes paraulotes que a vegades no estem avesats. La inculturació és en cada lloc, no puc anar amb un missatge únic sense tenir referenciat a on vaig a dir-ho, d'en quina manera ho haig de dir, d'acord? I el 105, la coordinació entre carismes i ministeris enforteix la complementaritat i la unitat de la comunitat. La comunicació clara i participativa és clau per a consolidar la comunió i la confiança dins de l'Església. Fixeu-vos, comunicació clara, ens comuniquem, però a vegades quan hi ha algú explicita un missatge, que això ha sortit en molts dels punts, significa que no ho estem fent, que ens ho pensem que sí que ho fem, allò, una comunicació clara. Si algú ho explicita és que allò no és veritablement així. I el darrer punt, la sinodalitat és un camí d'esperança guiat per l'Esperit Sant que impulsa comunió, participació i missió. Vinga, fins aquí, bé, clarificador. Vinga. I ara anem una mica a la transparència de la comunicació. Vinga. Jo, com que també m'ho he fet molt petit, doncs també hauré de forçar una mica la vista. Vinga. Si entenem que la transparència de la comunicació ens ha de guiar cap a la llum, i llavors si sóc la llum i la sal que fa abans d'entrar la Quaresma era una de les lectures, això ho hem de tenir molt clar. Som referència per d'altres persones i si hem de ser llum, el que comuniquem i com ens veuen ha de ser clar i transparent. I llavors això ha de generar una cultura dintre d'aquesta església, no hi ha més, és una cultura que no la tenim avesada. No dic que no hi hagi comunitats que sí que ho facin, evidentment, si no estaríem generalitzant, i ja sabeu que el generalitzar és perillós. Hi ha assemblees, entitats d'església, institucions, parròquies, consells, etc., que sí i que per natura ho han anat fent, però d'altres que no. Per ficar-nos una mica en el lloc, aquest context té una mica d'urgència, ¿vale? Urgència. Penseu que sense voler estem en contextes que ens demanen una velocitat i que a vegades hi ha coses que són importants i urgents, altres que són importants però no urgents, altres que no són ni urgents ni importants. I clar, dintre d'aquest requadre que són 4 fórmules, en aquest moment sí que hi hauria una mica d'urgència a l'hora de com ens comuniquem i què comuniquem, sobretot de cara a l'exterior. Jo ho he titulat una mica així: la sinodalitat no és només parlar, és actuar en coherència. Davant la crisi de credibilitat, la transparència és la resposta espiritual i pràctica. No s'ha d'anunciar que estem en un moment d'incertesa, però d'incertesa de la veritat, què és cert, què no és cert, qui m'està dient la veritat, qui no me l'està dient, de qui me'n puc enfiar, de qui no. I llavors al darrere, com que som éssers humans, ràpidament el nostre cervell col·loca més coses encara, i llavors això fa que hi hagi unes dificultats cada vegada més creixents, perquè llavors ja malpensem de l'altre, judiquem, i com que també tenim tendència a col·locar les persones amb calaixos, no? Igual que si diem, si estiguéssim aquí,
tots reproduïm els rols i ja tenim calaixos, doncs està el divertit, està el seriós, està el que es vol fer el divertit i la caga sempre, no? Doncs una mica és aquesta necessitat que ja es frapa amb tota la societat i més nosaltres, de dir, ha d'haver-hi un punt d'inflexió en què nosaltres hem de ser aquella part creïble, on la gent es pugui agarrar, la gent té necessitat d'això, per això és un moment urgent, ens hem de poder agarrar quelcom. I per tant, si estem en un moment sinodal, si no hi ha sinodalitat, no hi haurà confiança, si no hi ha confiança, no hi haurà confidencialitat. I per decantació, sense la confiança no hi ha transparència, però la transparència també genera confiança. Són vasos comunicants que tot el dia estaran en un equilibri determinat. Solament que decantem d'una banda, l'altra es veurà mancada. Llavors, entenc que és difícil sempre tenir present aquestes argumentacions que anirem dient, però com a mínim avui les estem recordant. I llavors ja veureu que he intentat aplanar això al nostre dia a dia, buscar exemples que siguin fàcils, que no sol per vosaltres, sinó a l'hora de transmetre-ho a l'altra gent. Igual que les ONGs modernes publiquen on va cada euro per mantenir els seus socis, l'Església necessita que cada batejat se senti segur de la seva institució. D'acord? Ja veureu que aquí parlarem del compte de resultats, d'històries d'aquestes. Si nosaltres no estem segurs de la nostra institució, difícilment la podrem comunicar, perquè entraríem en aquelles parts que ens fan sentir malament. Hem d'estar segurs que el que s'està fent és el que toca fer. En referència a la pregària, digues un sí si és un sí, si és un no és un no. Vale? Encara tinc un dia inspirat. Va, anem bé. Llavors ara aniríem amb una frase que és molt maca, que és la rendició de comptes. En anglès, aquesta paraula, que qui tingui bona expressió que la digui. Això està molt de moda, fins i tot les empreses qui més ho utilitza. Nosaltres no és que siguem una empresa, però hi ha coses que com a vasos comunicants també ens hi podem reflexar i dir, ostres, per què no? Per què no? No és una cosa pròpia que surti de nosaltres, però la podem adoptar tranquil·lament si la finalitat i el mitjà és bo. D'acord? Atenció, això no es tracta de fer una inspecció de treball, és un acte d'amor cap a la missió. Això vol dir, quan nosaltres analitzem alguna cosa, com ho fem i com ho deixem de fer, no ha de ser des d'aquella part que judica, que a l'altre el fa menys, que el desprestigia. No. Hem d'averiguar què estem fent i de quina manera ho estem fent. Per tant, l'avaluació que sortia, hem d'avaluar periòdicament. Per exemple, com exercim cada ministeri? L'estem fent correctament? Estem sent fidels a la missió? Estem fidels? Jo sempre, amb tot, per saber si una cosa és prou correcta, com ho mesurem, els cristians? Si no respon a l'amor, a què tindríem clar que allò no pot venir de Déu? Doncs, si una cosa basem i tenim uns criteris, allò ens ha d'ajudar. Però llavors hem de crear estructures de control. Sí. Si hem d'avaluar, sí, però qui, com, de quina manera. I no perquè sigui una burocràcia, sinó perquè sigui un servei. Això a les empreses que serien? Serien les famoses sistemes de qualitat, les ISO, ni més ni menys. Llavors nosaltres, a veure, com a Càritas la tenim, no simplement perquè ens ho demanen per poder-nos presentar subvencions, etc., sinó perquè ens ha d'ajudar, això costa d'entendre, als treballadors, als voluntaris, a tothom li costa d'entendre, de dir, és una volta més que no estem acostumats, i això és cert, no estem acostumats, perquè moltes de les coses són autoavaluacions, ja ens costa que ens avaluï algú extern com per admetre que allò no ho estic fent prou bé, però d'una manera o altra hem d'avaluar si ho fem. Quants processos, això és una pregunta que llanço, quants processos heu engegat a la vostra parròquia, s'han deixat de fer i ningú ha avaluat per què s'han deixat de fer? I hem saltat amb una altra cosa, automàticament. Això dona credibilitat? Això ho hem comunicat? Hi haurà gent que deu d'estar esperant encara que li diguin per què s'han canviat les coses, no?
perquè potser no era present al Consell, no s'ha pogut involucrar, pot haver-hi 1000 causes, d'acord? Però, com a mínim, algú ho ha d'avaluar, I aquí és on ficava l'exemple, les auditories externes que estan fent a moltes diòcesis. Això hi ha diòcesis que s'estan fent. No és desconfiança, és professionalitat evangèlica, ho he titulat així. D'acord? Perdoneu si ho autoreferencio una mica a Càritas, però perquè ho entengueu. Nosaltres ens auditen els comptes. Això dona credibilitat a una empresa si vaig a demanar diners perquè ens ajudin amb alguna cosa? Sí, em diran, i vostè com? Això és el que en diuen ara els informes de sostenibilitat. De dir, no, mira, veus, i això ha de ser clar, transparent i cada vegada més, perquè igualment encara estem ocultant coses, però encara cada vegada aquest és el sentit, donar-li una volta, de dir, no, ho exposem tot, Hi ha gent que això li produeix vertigen. Això produeix vertigen. Què fem i com ho fem? I explicar-ho. Això produeix vertigen, Vinga. Quan fem el resum, hi ha una part que és molt candent, que parla de la protecció de menors i gent vulnerable a les nostres comunitats, a la nostra forma de fer, com ho fem, com ho deixem de fer, i això està provocant, i ho avanço, a moltes comunitats que tinguin dificultats i gent que es tira enrere. Ara hem de fer això? Ara hem de fer un curs de l'Alopivi per tot el tema d'infància? Ara hem de fer després un examen i que ens donen un certificat? Haig d'anar al registre civil perquè em treguin un certificat conforme jo no tinc cap delicte a nivell sexual per poder treballar amb infants? Això fa anys no, però ara us canvia una mica la perspectiva, el gir copernicà. A cap catequista a dia d'avui se li ocorreria, home o dona, ficar l'infant a la falda? A què no se li hauria d'acurrir a ningú? A què no tenim sales que no es pugui veure des de l'exterior? I a què això ara ja ho hem interioritzat? El que abans era una dificultat, què fem? No, ens han de veure creïbles i comunicar de que un pare pugui entrar i veure que el seu infant serà segur en aquell espai parroquial, per exemple. I, clar, aquesta transparència és l'eina número 1 per prevenir aquests abusos. I els hem tingut, sí que és el 0,5% de tots els abusos que es produeixen a la societat espanyola, publicat amb la darrera comissió que va haver-hi al Parlament de Catalunya, el 0,5. L'altre gran percentatge, més del 80 i pico, el 90, és els nuclis familiars. Però nosaltres estem sempre a la diana. Per tant, llavors, clar, s'han de tenir uns protocols clars i públics. Nosaltres fem això. I ho fem com? Així. Tornem a... Però per què això? Perquè si un protocol, una forma de fer, després com l'avaluem si no ho tenim clar i tothom estem actuant de la mateixa manera en una parròquia? Escolta'm, és que ara aquí aquest infant, mira que no ha vingut la mare. Doncs me'l quedo jo a casa. Com? Si hi ha un protocol de dir, si hi ha un infant que es queda sol allà, farem no sé què. M'entens? Què fem habitualment? Ai, mossèn Carles, que aquí què fem? No, aquesta no és el protocol, d'acord? Canals de denúncia accessibles. Tenim canals de denúncia a les nostres webs de la parròquia per saber si algú ha fet alguna que no toque? Càritas el té. I no el controlem nosaltres, ni el director, ni el delegat del senyor bisbe, ni el bisbat directament. Això va amb amb una entitat de Mataró que són advocats i que controlen totes les càritas perquè ens sortís millor, controlen totes les càritas i cada d'allò hauria d'anar actuant així. Vull dir, tinc una parròquia, faig el que sigui, ho publico i tal. Bueno, si mai hi ha alguna mala acció, convent entero, per evitar el que a vegades hem fet, tapar, amagar, aixecar l'escombra, anar fent així. Bueno, a lo millor no, qui som nosaltres per jutjar si allí ha passat quelcom o de quina manera?
d'acord? Que és aquesta part que diuen els safe environments, que són aquests entorns segurs, no? La seguretat no es demana, es demostra en fets i procediments oberts, d'acord? I el mateix passa a les escoles. A les escoles tenen el mateix protocols. No, si un nano no ha vingut a recollir el seu pare, què es fa? Aquí es truca i no sé què. Tothom ho té clar. Val? No, aquí que hi ha mestres, ho dic bé? Sí? Vinga. Molt bé. I llavors, atenció. Si hem avaluat, haurem de fer què? A lo millor hem de fer algun informe d'emissió i i economia, que són els temes que més estan allà, són els que més ens frapen als nostres comunicats. Si tenim una missió i creem estructures i fem coses i darrere hi ha una economia i hi ha uns diners, d'acord? Vale, molt bé. Aquells diners se suposa que s'hauran de veure, Atenció, que ja veieu que el que fico aquí no sols són números, són fruits. Val? No judiquem què fem o què... No. Aquells diners que hem destinat han donat els fruits que esperàvem. Hem fet una bona inversió. Quantes parròquies, per dir alguna cosa, després d'una revisió hem pogut ficar, quan ens gastem en evangelització? Aquesta frase me la va dir un prevere, Quants diners ens gastem en evangelització a la teva parròquia? Hi ha parròquies que ho tenen, si no, no ho hagués verbalitzat. Val? I en canvi sí que diem quan gastem en gas, quan gastem en llum, això ja no va bé, i sol ens preocupem econòmicament a vegades no és sol allò, sinó que hi ha més coses que es poden arribar a fer, i per tant, cap a la missió, si cada entitat, el bisbat o qui sigui, haurà de rendir comptes envers això. Per tant hem de respondre què hem fet amb els diners, a quantes persones hem ajudat. Aquestes són les preguntes que s'haurien de generar. Val? Per tant, és una transparència amb aquesta gestió dels recursos que tinguem, els que ens caiguin. Val? Pensem que amb això hi haurà persones, grups que ho tindran molt treballat i que per tant seran estalviadors, intentaran que l'últim euro vagi fins a l'últim moment, però això són persones. Això és com jo sempre ho intento reduir a coses que tothom entengui. Això és com una escala de veïns. No, hem de canviar el passamà. Jo el ficaria d'or i les escales de marbre de Carrara. I un altre dirà, no, perdona, una cosa que sigui útil, allò, que sigui d'acer inoxidable perquè ens duri més amb el temps i no sé què, no sé quantos, això de tal perquè té una durabilitat, i estem parlant del mateix, però un representarà uns gastos, els altres uns altres. Vinga, i he ficat com això, la memòria anual de Càritas no són gràfics, sinó són històries de vida explicades en claretat econòmica, on han anat els diners d'un donatiu, si han d'allò. Moltes vegades, jo que durant un temps vaig portar tot el tema d'atenció a socis i donants, n'hi havia molta gent que em demanava assegurar que els diners que ell donava anessin a la Càritas parroquial que ell determinava, i així ho hem fet, i això us en puc donar fe, i agafar tal com us ho ha fet. Llavors evidentment li generem ràpidament el certificat fiscal, que vull dir que per això estan, i cap allà directament al compte d'aquella parròquia per fer-ne ús, d'acord? Si no tenen compte, a través d'aquells ajuts que fem interparroquials. Però sempre s'ha intentat fer al màxim, si no, com ho fem? Quan algú venia i ens donava diners cap a Ucrània, que no ho fem arribar. No, és que aquí, ostres, és que ara no puc pagar al treballador. Què faig? M'ho quedo, pago el treballador i quan tingui diners ho envio a Ucrània, o no? Són dues històries diferents i per tant allò se'n va allà, i si no puc pagar doncs ja parlaré amb el senyor bisbe de dir, estem aquí, són coses diferents. Vinga, llavors aquí sí que comencem a adentrar a les parts, per mi, que són més estructurals i que s'han de tenir molt en compte i que a vegades provoquen disfuncions i moments de crispació entre laicat, clergat, estructures, etc. Hi ha una església que comunica bé, és una església que escolta primer. Això què significa? Fixeu-vos,
del bisbe al poble, del poble al bisbe. Ho he intentat reduir, com que estem parlant diocesanament, aquesta comunicació ha d'existir. Què s'ha fet amb el sínode dels bisbes? De la idea, unes preguntes cap al poble, es treballen, pugen, baixen, tornen a pujar, i al final unes conclusions, d'acord? I a partir d'allà tenim un punt de partència. Doncs una mica és el mateix, però hauríem d'anar, d'acord, aterrant-ho aquí. Llavors sí que hi ha una part que són la claretat amb els processos de decisió. En una de les xerrades es parlava de la corresponsabilitat diferencial, no? A la teva potser va ser, Carles? Diferenciada. Això vol dir cadascú, des del seu lloc on està, ha d'exercir unes decisions. Jo, si sóc individual, les exerceixo sobre el que faig, el que deixo de fer. Quan ja estic amb algun grup, algú o d'alguna manera està decidint. Si allò li pertoca al senyor prevere perquè, jo què sé, a part és l'administrador de la parròquia i s'ha de prendre una decisió i recaurà sobre ell i li demanaran explicacions amb ells, doncs per natura sí que ho haurà de decidir, però hi haurà d'altres que es decidiran en comunitat. Però hem de ser àgils, hem de tenir una forma de decidir que sigui funcional, a vegades o a vegades se tira de el que diga el senyor cura, i això tampoc no és normal. Quan he ficat aquest exemple de quan una parròquia fa una enquesta a través d'Instagram, WhatsApp, per decidir l'horari de la catequesi, i això és com una comunicació sinodal bàsica, de dir, a vegades si no preguntem a la nostra gent estem decidint des d'on? Des de què hi de lo mío, què em va bé a mi com a catequista, què em va bé a mi com a pare. Atenció, que hi ha pares que apreten per l'altra banda. Clar, no. Jo me'n recordo fa uns anys un prevere a Lleida, a Gimenells, fica una urna per decidir quines misses i en quin idioma es feien. Allò va sortir al Buenafuente, fa molts anys. Això va passar i tu dius, si he fet partícip a la meva comunitat d'una decisió simple, que és de dir, quan ens va bé els màxims i en quin idioma, si fem castellà una, català l'altra, ara cada vegada tindrem menys a decidir, perquè és la nostra realitat. Però en aquell moment que hi havia el dissabte o no sé què, doncs patapam. I allò ens va estranyar fins i tot a la comunitat nostra, de dir, hòstia, s'ha fet la cosa més normal del món, que és parlar-ho, no sol al Consell, sinó extendre-ho aquí, a tota la comunitat d'aquell poble. Bé, ara no sé com vaig de temps. Te falta un quart d'hora. Doncs vinga, correm, que ara si no... Atenció amb això. El mur del clericalisme. Això va anunciat no aquí, sinó en molts dels punts de tot el document final. Això significa que algú ha denotat, i penseu que aquell algú hi havia bisbes, preveres, laics, ordres religioses, etc., que si van sortir aquest terme va haver de ser per alguna cosa. Aquí es va explicitar, quan abans ho deia, aquí es va explicitar. Això vol dir que, atenció, quan tenim estructures opaques, això alimenta el clericalisme. I hem parlat que el clericalisme és una part que hem d'anar deixant. Hem d'anar, no denostant, sinó entenent que cadascú té una funció i que, per tant, no es tracta ara de matar el clergat, que hi ha gent que gira volta a la inversa i ara de cop i volta es fiquen al contrari. No es tracta d'això. No es tracta d'això. Hem d'anar-hi tots de la mà. Llavors, clar, si hi ha una transparència, això desmunta les jerarquies rígides. De dir, no, és que no podem fer res perquè avui ens hem reunit al Consell i no està el prevere. Com? Perdó? Si allò veritablement ha madurat, ja saben quines decisions se poden prendre com a Consell i quines no es poden prendre, perquè potser com a administrador li pertocarà al prevere. D'acord? Tots som responsables de la missió, per tant, no es tracta de crear murs, al contrari, hi ha un mur que l'hem tingut allà, es tracta de trencar aquest mur, fer de paletes i amb aquell mur construir un pont
Aprofitem aquelles pedres que hi havia allà, Ho dic amb caràcter positiu, que és que si no ho traslladem tot a lo negatiu. Val? Amb tot això hi ha un origen bíblic, no és una cosa espontània, Pere i la seva comunitat, per exemple, Pere no va manar perquè sí. Quan va entrar a casa de pagans i va haver d'explicar el seu discerniment també a la comunitat de Jerusalem, perquè hi dintre els pagans. I ell va tenir-ho que explicar. Per què? Perquè si no ens enterem. Pensem que Jesús, paraules i obres, obres acompanyades de paraules, paraules acompanyades d'obres, sempre és el mateix. Per què actua així? I la paràbola que acompanyava aquella forma d'actuar determinada. Ostres, que se'n va veure a l'adúltera allí, si a més és farisà, però si no ens tractem amb ells, no. I després us explico el per què, heu sentit la paràbola, us ho he explicat. Vinga, atenció, l'autoritat a l'Església ha de donar raons, no només ordres. Se parla des de l'autoritat, no des de l'apòstatas. O sigui, no del lloc que jo ocupo, sinó perquè parlo des d'una autoritat que? Des del bé, des de la moral, des de l'ètica, des del que Jesús ens va ensenyar. Per tant, aquest és el llenguatge que hem de comunicar. O sigui, si es pren una decisió, en teoria ha d'haver passat per aquest filtre de l'amor i tot això, i de dir, no, és una decisió que no ve perquè jo sigui el senyor bisbe, l'arquebisbe, el papa, no sé què, sinó perquè hi ha quelcom més al darrere. Què és i què no és transparència? Atenció, abans també ho podíem haver fet l'exercici de què és per cadascun de nosaltres el clericalisme. Segurament per cadascun de nosaltres és diferent i en resona diferent. Ara sí, amb la transparència. Què és? Això segur que és veritat, lleialtat, honradesa i integritat. Què no és? Safareig o violació de la intimitat. Hi ha gent que davant, no, hem de ser transparent, m'ho has d'explicar tot. Tot què vol dir tot? M'he de despullar davant teu? Aquestes són les coses que hem de jugar. Vosaltres sabeu que a més ara estem amb unes històries de compliment normatiu que ens obliguen a que simplement si agafem les dades d'algú he de signar tot el protocol de protecció de dades. Per això que hi ha, que és una reguarda per a aquestes intimitats de dir fins aquí, jo t'explicaré el que jo vulgui explicar, que sigui transparent. Aquestes són d'aquelles coses que, mira, ara sortim d'aquí, com diu el Víctor Coopers, com a imbèciles motivados, i llavors anem allò que, vinga, ara he escoltat aquesta xerrada i per tant, vinga, el meu consell, no, això s'ha d'interioritzar, s'ha d'amarar, s'ha d'anar rellegint, s'ha d'anar escoltant com tot el document. On hi ha els límits? Hi ha un límit que és sagrat, que és el secret de confessió, i la dignitat de les persones. I com a exemple actual seria això, la diferència que hi ha entre un mur de vidre, veus el que passa però està tancat, no puc interactuar, i la transparència seria més aviat la porta oberta, pots entrar i preguntar i a més pots escoltar el que t'estan dient. Per tant, aquesta és la gran diferència. Una cosa és mostrar aquell exhibicionisme, no, és algú al qual me puc referenciar i jo per tant hauré de donar raó de la meva església, de la meva fe, etc. Però he de permetre que siguem permeables en aquest sentit, han de poder preguntar, si no és una cosa falsa, i estem parlant ara sobretot de veritat. I com a conclusió, una mica, això seria com un nou estil de viure. Va bé? Sí, perfecte. Això què significa? La transparència no és l'objectiu, és un camí per ser església més semblant a Jesús. Atenció, quan jo dic que no és l'objectiu, tenim una tendència natural a dir quan ara alguna cosa ens agrada ens quedem instal·lats allà. És que mira, Carles m'ha explicat que per poder fer una pregària profunda el millor és el ioga. Jo llavors me'n vaig a fer classes de ioga.
No, fico un exemple, Fico un exemple. I me'n vaig a fer classes de ioga, val? Quants amics teniu que s'han quedat al ioga? I s'han quedat allà, a un mètode que ajudaria a arribar més profundament en la pregària. I com això, altres sistemes, altres metodologies, ens quedem allò perquè ens impacte, perquè en aquell moment ens quedem allí. I allò, bueno, com que allí estic bé, ja tornem a fer aquella estufa i ja me quedo allà. No, allò quina era la finalitat? La pregària, per exemple. No, i m'he quedat al ioga. No, per tant, la transparència i la comunicació sol és un mitjà, no és l'objectiu, val? I aquí, clar, és molt clar. Passem de la cultura del sempre s'ha fet així a la cultura de la veritat ens fa lliures. Val? I llavors ara aquí arribaríem a les preguntes. Aquesta em va costar una mica més, perquè entenc que tot i que sóc molt esquemàtic, hi ha molta informació i hi ha molts inputs, pam, val? I si us heu dedicat a apuntar, doncs hi ha moltes coses, entre que esteu apuntant allà i no sé què, doncs les coses s'han perdut, que no hi havia cap problema, que ja sabeu que això, si voleu, us ho comparteixo. D'acord? No hi ha cap tipus de... Aleshores, una cosa, com el dia passat en el treball de grups una miqueta era el tema de la presa de decisions, va bé? Una miqueta la presa de decisions, i com tenim mitja horeta, sobretot us convidem en aquesta part que toca més de com està el tema de la comunicació i de la transparència, que serien els dos elements que ens convé i molt que prenem consciència allà on estem, tal com ens ha dit, com va el funcionament de la comunicació en la nostra parròquia, com va, es comuniquen les coses i hi ha transparència, els comptes, sabem els comptes econòmics, es passa comptes al final del curs del que hem fet pastoralment, per exemple, el grup de catequesi, el grup de joves o el grup del que sigui, veieu, aquesta és, sobretot per veure que és, com ell ens ha parlat, d'una cultura, no? I que alguna vegada hem de ser conscients que no la tenim, aquesta cultura de transparència. Hem fet i després no ho comuniquem, va bé? Per tant, valdria la pena, jo una mica, permeteu-me, una miqueta, que ens endinsem amb això, no? Amb aquesta cultura de la transparència i de la comunicació, si la tenim, no la tenim i com podem una mica com podem fer per ajudar-nos, d'acord? Sí?